24 de desembre i aprofitar aquest espai per desitjar molt bon Nadal a tothom. Que tingueu uns dies de festa i de descans amb la vostra família i amb les persones que estimeu més. Tornen a ser unes festes de Nadal complexes, amb una situació epidemiològica més complicada de la que hauríem esperat i hauríem volgut. Seguiu les recomanacions dels experts, recordeu, mans, distància, mascareta i aprofiteu també quan us toqui per fer el reforç de la vacuna, per protegir-nos a nosaltres i protegir a tothom que ens envolta. No podem deixar passar tampoc aquest espai sense fer un nou agraïment a tot el col·lectiu sanitari, al col·lectiu d'experts, de científics, a totes les persones que ens cuiden i també aquelles que fan que la ciutat segueixi funcionant malgrat les restriccions, malgrat les complicacions. I finalment, un missatge molt especial. Mantinguem viva la nostra ciutat. Comprem en els comerços de proximitat, en els comerços dels nostres barris, del centre de la ciutat. Anem amb totes les precaucions, però seguim anant als nostres restaurants, als cafès, a les fires, a tota la cultura segura que envolta la ciutat. L'epidèmia no acabarà amb nosaltres i tampoc amb la nostra ciutat. Molt bones festes i ens veiem la setmana vinent.